quan hi ha una sèrie de particulars que defensen que les terrassenques i els terrassencs no només els hi hem d'estar molt agraïts perquè ens van portar l'aigua, que aquesta és la versió que hi ha al carrer, sinó que a més els hi hem de pagar, una vegada acabada la concessió, l'import que ells declaren que han guanyat en els últims 75 anys de concessió, defensar els interessos de les terrassenques i els terrassencs, senyor Rodríguez, senyor González, senyors i senyores de la dreta, és dir que no. És dir que no. I igualar les tornes i explicar l'altra versió dels fets. I quina és l'altra versió dels fets? Perquè l'altra versió dels fets, per explicar-la, no significa que sigui menys objectiva i menys real que la que expliquen uns altres. Quina és? Doncs que s'ha acabat una concessió de 75 anys d'un servei públic, que és el més normal del món. De concessions s'acaben cada dia. I que aquest Ajuntament és l'únic habilitat per prendre una decisió sobre la gestió de l'aigua.